Si bé el 155 podríem dir que fins a la constitució del govern va ser vigent, nosaltres creiem que hi ha un 155 que encara és vigent. No hi ha una normalitat democràtica en aquest Parlament. Quan una proposta de resolució no pots posar autodeterminació perquè s'aplica la modificació de la llei orgànica al Tribunal Constitucional i tens una interlocutòria d'amenaça al Tribunal Constitucional. Això no és viure en normalitat ni en qualitat democràtica. Per tant, aquest 155 que es va aprovar, de facto, la repressió encara existeix a Catalunya i no hi ha unes condicions democràtiques de qualitat per poder abordar un conflicte polític. I, per tant, el que va representar el 155, i amb això acabo, és un model de coerció davant l'existència d'un conflicte polític. I aquí sí que hi coincidim. Però el conflicte polític passa pel dret al reconeixement, el dret a l'autodeterminació, i en qualsevol cas nosaltres ens mantenim fidels al mandat polític de l'1 d'octubre i entenem que aquest estat espanyol, si només sap reprimir quan hi ha un conflicte polític, és un estat en el qual no val la pena formar-ne part.